Home, jo crec que en el nostre cas, evidentment, podem dir que a més jo crec que és un bon moment, ara que farem el 40 aniversari, per nosaltres va ser el 25 aniversari d'Actecir. Mirar una miqueta en el passat de tot el que havíem fet amb Actecir, va ser una trobada molt interessant. I jo crec que a partir d'aquell moment, sota el meu punt de vista, va tindre més un punt d'inflexió des del punt de vista de tornar a avivar el contacte, diguem, amb el mercat, i crec que va ser, evidentment, la fita més important almenys amb la meva presidència. El 25 aniversari d'Actecir va ser un moment especial per tots nosaltres. Sí, va ser també una època que va introduir gent nova, va ser una època molt bona. També s'ha de dir que pels nostres socis va ser una època complicada per tots. Llavors Actecir el que va buscar va ser introduir un nou negoci dins d'aquest país. Llavors, junt a la Generalitat de Catalunya i CAEN, vam lluitar moltíssim per aconseguir nous projectes. Crec que vam estar al costat dels socis, que al final és el més important que tenim. Sí. Jo destacaria la bona col·laboració que vam tenir, jo que em va tocar al mig, i vam ajudar una mica que el sector estigués unit. I d'això crec que ens podem sentir orgullosos. Una mica pioners del que ja es veia que era necessari, que era la descarbonització. Ho vam fer molt bé. Sí, bueno, això queda bé que ho diguem, però bueno, sí, va, vinga. Diguem-ho. Sí, jo crec, sincerament, crec que la principal fortalesa som una associació de professionals. Aquesta xarxa que hi ha a tot Catalunya, que tots ens coneixem i que d'alguna manera ens permet arribar molt més lluny. Però és la raó de ser de l'associació. L'actiu principal i el que ens fa ser realment importants som els socis. I que Actecir és ràpida, veu les necessitats del moment d'una forma molt ràpida. Llavors, amb la formació, que sempre hem dit que és essencial, la base del nostre coneixement. L'associació ho està fent molt bé, amb cursos més ajustats a les necessitats del soci a dia d'avui. I jo diria que tot aquest procés que hem tingut durant aquest temps, almenys la nostra presidència, jo crec que ho hem enfortit. Hem aconseguit d'alguna forma enfortir aquest lligam d'Actecir amb el mercat i això és importantíssim. Per tant, jo diria que una miqueta la definició és que som un equip. Jo crec que això és important. I els presidents electes continuem donant força a l'associació. Llavors sempre totes les juntes escolten als presidents electes. Tinc la sensació que la Junta actual ho està fent molt bé. Sí, a més es nota. I quan la gent ja comença una miqueta a parlar d'Actecir, això és significat que s'estan fent coses, i això és important. Jo crec que el primer repte, la introducció de la intel·ligència artificial, com millorar la producció dels nostres socis en les seves feines, canviarà el nostre paradigma del treball, que fan que el nostre dia a dia estigui canviant i dels nostres socis canviarà. Llavors, jo crec que és un gran repte deixar de fer coses que les pot fer la intel·ligència artificial. Jo diria que una mica és com aconsegueix l'associació connectar amb les noves generacions, perquè és lògic, els temps canvien i l'associació també ha d'anar-hi en aquest sentit, en la mateixa direcció. Sí, jo afegiria també la descarbonització i a més fer-ho molt ràpid, perquè ho hem de fer molt ràpid i hem d'acompanyar els socis amb aquest procés perquè ells seran els protagonistes, seran els actors que estaran ajudant a descarbonitzar el país. És un repte importantíssim, sens dubte.